totes i a tots, al poble de Beniflà va disputar-se la primera partida de festes de les joves promeses de pilota raspall. Donar les gràcies a l'alcalde Borja Gironès i a la regidora Trini Ramiro per aquesta iniciativa que han fet que siga possible el raspall en Beniflà per primera vegada. També tenim la presència de Pedro Cuesta, diputat provincial d'Esports de la província de València. Un aplaudiment per a ells, per favor. També dir-vos que està el canal de YouTube de Pilota Valenciana TV, que la podreu veure quan es retransmitisca, gràcies a Òscar també, per vindre a gravar la partida. Bueno, anem a començar ja la presentació dels jugadors de l'Escola del Morro, d'Alcántara Càrcer. De blau jugaran en la punta Eibe des de Càrcer i li diuen Moisés. De Níger ve des d'Ontenient i li diuen Josema. Des de Xàtiva, en la posició de resto, Joan. En l'equip roig tenim en la punta, i ve des de Llacnou, Vicent. Bueno, de Níger ve des d'Alzira. Ell és net de Ferrer Segó, un jugador d'escala i corda, una gran figura. Ferrer Quint. I de resto, també, net de Ferrer Segon i juga de resto. Ferrer Quart. Bé, la reballà la farà Pedro Cuesta. Sí. Reballà a l'aire. Solo, eh? Sí, a l'aire. Blau. Així blau, que tria l'equip blau. Tenim així a una llegenda del raspall, una gran figura que té a les seues esquenes 10 individuals. Estem parlant de Waldo Vila, nomenat com a esportista Waldo. Mos agradaria que mos fera el saque d'honor. Vale. Moltes gràcies. Un aplaudiment per a ell. Trenta i val.
I joc per als rojos, 5 per cap. I posem a part 15. Quince de 11. Quince de Moisés. Joc iguals a 5. Quince de Ferretti. Molt bé, posem a 2. Molt ben tret. A 2. Quinze de Moisés, molt igual. Val 30. Quinze roig. A 2.
Pinto. Vale 30 roig. Molt i 15. Vamos. Va, atento tu. Ah, mira, mira. Molt bé, xiquet, ai! Molt i 15 per el 15. Atenta, ahí, va. A 2. Vale 30. Mireu la pilota. Molt i 15. I joc. 10 per 5. Espera un segundo, perdona, espera un segundo, un momento. Espera que no le pegaron la primera. Está proper. Ara. 15 net. Mireu la pilota. 15 la donem. 15 per res. A 1500. Trenta i 15. Allora Vicent, i la donen 15. 15 in joc per als rojos. 15 per 5. Retratate. Tagliate. Buona testa di Josema, i 15 per ell. A 1500. De Joan.
15 d'esblau. Molt Joan, Joan. No! Jo taparé tot, va! 15 blau, 15 per res. Blau, como de las pares Joan. Molt bona dreta de Ferri. 15 via, Ivan. Ivan. Bona treta si no topa. Iguals de 15. Vale, bo. Bona treta de Josema, 15. 15 per res. Ara sí, 15 roig. Bona treta de Josema. És 15 roig. I 30. Bona treta de Josema. Molt ben Joan de Vicent i 15 per a ell. Joc, 20 per 15. Va, vinga.
15 de Joan, un fort aplaudiment per ell, per la respa que tira. Mare de Déu. 30 i 15 per als blaus. Bueno, respa de Joan que la tira fora. Gol de Joan i 15 per a ell. 15 en joc. Iguals a 20. Esta parada se la podeu treure a l'esquerra, La jugarà Moisès a l'esquerra. I 15 per a Moisès. Quinze blau. 30 neta. Alta cartera. Vale 30. Bueno, 30 però mala sort que topa la pilota i torna al 15. Quinze blau. Trenta de Josema i 15.
15 per res. Molti 15 per res, 4. 30 neta. Valnes. Igual. És 15 blau. A 15. Estem 30 i 15. Molti 15. A 2. Vali 30 roig. La dona 15. I joc 30 per 25. Joane per il quart i la fa 15. Un aplaudiment per a ell. Bola 30 i 15. 30 i 15. 30 neta. Orei. Molti 15. I la fa 15. Molto
15 i joc. A 15. 30 neta. 15 i 30. Vale 15. Blau. I joc. 30 per 35. Arraspa per 15 per 3. Arraspa Vicent, retorna Moisès. Arraspa Vicent, la tira fora, la fa 15. Vale 15 i 4 per a Rojo. Recordem que en acabar és... Bona treta per el quart. Un aplaudiment per a tots els jugadors. Anem a fer l'entrega de detalls per als jugadors. Trini Ramiro, regidora de l'Ajuntament de Beniflà, a l'equip roig, Ferrer quart i Ferrer quint. Pedro Cuesta, diputat provincial d'Esports de la província de València, fa l'entrega a l'equip blau, Josema i Joan. Farà l'entrega a l'alcalde Borja, a Vicent i Ferrer quint. Pedro Cuesta, que l'entregui a Ferrer quint. I Borja, que farà l'entrega a Josema. I Trini li farà l'entrega a Moisès.
Un fort aplaudiment per tots ells.